Si hi ha un poble a Catalunya que s'identifica amb les patates, aquest és Prades. En aquest entorn privilegiat, situat a 1.000 metres d'alçada, creix la patata de Prades. La qualitat d'aquest tubercle ha obtingut el distintiu d'indicació geogràfica protegida, avalat per la Generalitat de Catalunya. Com cada tercer diumenge de setembre, els pagesos de la cooperativa de Prades porten les seves patates a la plaça Major del poble per celebrar la festa de la patata. De bon matí es fa un esmorzar popular on es menja pa, arengada, oli, raïm i patata, esclar. A la festa també s'hi fa un concurs de guisats i de truites. La Nida i en Pere s'acosten a la Casa de la Vila per recollir els ingredients per participar-hi. Quantes patates necessites? Em pots posar 8 o 10 d'aquestes grosses perquè... La fa la bossa plena? Sí, sí. Vinga, Pere. Vinga. I ben bona, Bé, aquest és un concurs que és força interessant, això de fer truites de patata, i a mi sempre m'ha agradat des del primer dia de participar-hi, perquè, doncs, un concurs molt maco, que dona a conèixer el nostre poble i el nostre producte estrella, i m'ha agradat sempre de participar-hi, però no només fent truites de patata de lo clàssic de sempre, sinó una miqueta més enllà. He tirat més per la qüestió artística, i llavors amb les patates, doncs, hi dono unes formes, les retallo, i doncs d'aquesta manera sembla una mica que surti una miqueta del normal de fer la truita clàssica de sempre. En Pere, que ja ha guanyat altres cops, vol fer un joc d'escacs. La patata de Prades està molt de temps a dins de la terra i a més és una terra molt bona, doncs queda d'una consistència que es pot treballar molt bé. Llavors, amb un ganivet força afilat, puc anar treballant, puc anar retallant els perfils i queda una obra doncs, força endreçada i força bonica. Estic muntant ara unes fonts de Prades que seran els peons del joc d'escacs que penso preparar per enguany. Per tant, tot i que un joc d'escacs és una cosa molt internacional i molt de tothom, però ho vull personalitzar en Prades. La producció de la patata comença a l'hivern, quan els pagesos com en Pere preparen les seves terres. A l'abril sembren les llavors. Nosaltres és l'equip preferim, és un tipus, doncs, un tamany de 35-40, i és el que ens va més bé. S'acostuma a donar llavors així, que surten uns 2 quilos de patata per d'allòs. Llavors és quan la sembrem al mes d'abril. La varietat de patata que es cultiva és la Kennebec, molt ben adaptada a les muntanyes de Prades. Se'n fa una collita a l'any i el procés de creixement és de 6 mesos, el doble que les altres patates. La patata, al final de l'agost, veu, se mori la planta, queda tota seca completament la planta, llavors estan 15 o 20 dies a la terra perquè es acabi de curar i es acabi d'enfortir la patata, i ara ja veu que l'estem d'allòs. Ara ho fem tot en maquinària degut a la mà d'obra, i abans doncs, se feien aquestes màquines que tenim. A veure, Per fer un seguiment de la bona aplicació de les normes, en Carles, tècnic de la cooperativa de Prades, visita sovint els pagesos. Crec que surt un tamany molt bo, un tamany mitjà, que és el que es demana, entre 50 i 80, molt bé. Sí, una patata molt maca. El clima, la terra i la puresa de l'aigua ajuden a obtenir una patata consistent, de pell fina i neta. Per això té el segell d'indicació geogràfica protegida, avalat pel Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Ha de tenir una qualitat que tu la puguis diferenciar d'un altre lloc, perquè de patata se'n fa a molts llocs. I també s'ha de fer en un lloc concret. Per tant, aquesta patata només es fa aquí, a les muntanyes de Prades, només es pot fer aquí, només es pot fer la varietat Kennebec i només es pot fer tot sota unes condicions determinades. I no es poden utilitzar productes químics per la seva conservació. S'ha d'envasar amb un envàs característic on certifica que realment allà dins hi ha la patata de Prades.
s'ha de tractar molt. Acabat, al mercat no podem portar gèneres que estiguin contaminats, que estiguin en productes que no siguin aptes per la salut. I avui nosaltres, doncs, gràcies als tècnics que tenim, el Carlos Casals i així, doncs fem una patata amb productes que no afectin per res la salut pública. Nosaltres, ja li dic, quasi que tot és matèria orgànica i herbicides i coses així no en tirem gens. Una vegada plegades les patates, cal tenir-les unes 3 setmanes en repòs, dins d'uns magatzems a baixa temperatura. Aquest procés es fa sense conservants, d'una manera natural. Mentrestant, els concursants continuen cuinant els seus plats. La Nida està fent un guisat de porc senglar. I les patates de Prades són més patates, més bones. Llavors, jo sé segur que els he fregit, les posaré aquí, però no se'm desfaran. Perquè aquí fora un fracàs, ara aquí posés unes patates i que se'm desfessin. Per una qualitat de truita de patata, perquè surti ben bona, jo penso que els ingredients són superimportants. Patata de Prades, indiscutiblement, i després ous de bona qualitat, que per aquí a la terra també en tenim, i no estalviar-los els ous. Després fer la truita, no fer-la massa de pressa, sinó anant fent com aquell que diu xup-xup, i això és bàsic, girada un parell de cops. La fama de la patata de Prades ja forma part de la història del poble. El 1946, la Volta Ciclista a Catalunya va passar per Prades. La Casilda en va ser una espectadora de luxe. Va buscar les noies, les més amigues, que hi havia al poble, i doncs ens va fer posar aquí, que es posaven blanques, una taula, vam parar una taula, vam portar el vidre, i aquí el va dir, doncs els hem de fer un obsequi, i per obsequiar-los al guanyador una bossa de, un ben sac, diguin com vulgui, un sac de patates. Després de passar unes 3 setmanes tancades als magatzems, les patates s'envasen. Només ho fan quan en tenen una comanda, ja que s'han de mantenir sempre fresques. Aquestes patates són, com al ser d'una qualitat ja una mica superior, diguem-ho així, doncs resulta que la millor manera que elles estiguin en condicions naturals és en paper. Si les posem en plàstic, després o en malla, veuen claror, es fan verdes i no les condicions idònies són en paper. Són les 9 del matí i tothom ja és a la plaça per celebrar la festa de la patata. En Pere no para. Ara li toca servir l'esmorzar popular. Mira, la festa de la patata és iniciar una altra campanya, a veure si, doncs, jo crec que amb aquesta miqueta de propaganda que fem i totes les activitats que estem fent, doncs es va donant de cada dia més nom, ja crec que en tenim prou i suficient per la producció que fem i així, però sempre és bonic que la gent que poden disgustar de la patata de Prades sempre els interessa aquestes coses, aquestes festetes i així, doncs arriba a fer la cosa gran. La Nida i en Pere ja han acabat els seus plats. S'acosten a la casa de la vila on un jurat decidirà qui és el guanyador del concurs. Aviam, doncs aixequin la cassola. Els de la tele ho diuen. Oh, que guapo! I les forquilles, on són? Les de l'Ajuntament. Les de l'Ajuntament, el plat, que n'hi hagi sort. A l'Ajuntament s'exposen tots els plats del concurs. En Pere fa els últims retocs als escacs de truita de patata. Poc després es poden veure al centre de la plaça. El veredicte ja és públic. La Nida ha guanyat el concurs de guisats i en Pere el de la truita de patates més original. Després de ser exposats, tots els plats són trossejats i es reparteixen entre tots els assistents a la festa de la patata. Una festa amb un clar sabor culinari. Prades és que no es pot separar de cap de les maneres de les patates, però les patates és el signe d'identitat potser més important, quasi que la compararia amb la font que tenim aquí darrere. A Prades es poden collir més productes com poden ser l'avellana, el cereal, la castanya, bolets, que tot això és força interessant i de molta qualitat, però Prades sense la patata bo i no fora res, no? La patata té una qualitat excepcional, és molt bona i és reconeguda arreu quasi bé del món.